La porta de la façana principal de la catedral de la Seu d'Urgell és un magnífic exemple de l'arquitectura romànica del segle XII. Decorada amb detalls escultòrics intricats, la porta reflecteix la importància històrica i espiritual de l'edifici. Els arcs de mig punt i les columnes treballades ofereixen una vista impressionant, convidant els visitants a descobrir la rica història i bellesa d'aquesta catedral emblemàtica dels Pirineus. La catedral de Santa Maria és un gran edifici de planta basilical amb 3 naus cobertes amb volta de canó a la central i amb voltes d'aresta a les laterals. Capçades a llevant per un potent transsepte, els braços del qual sobresurten en planta i són rematats per 2 massisses torres de secció quadrada als extrems. La capçalera està formada per 5 absis en bateria que s'obren a la nau del transsepte, dels quals el central és l'únic que es projecta a l'exterior. El claustre, del segle XII, de forma quadrangular, està envoltat per 4 galeries simples, amb 51 capitells esculturats, tots diferents. El 1603 es va derruir la galeria est i es va substituir per 7 grans arcs amb pilars rectangulars. El Museu Diocesà d'Urgell agrupa un interessantíssim conjunt artístic procedent de les diferents parròquies del Bisbat d'Urgell. Les peces exposades comprenen un període que va del segle X al segle XVIII. Destaquem el Retauler de la Pietat del segle XVI, un retaule d'estil renaixentista obra de l'escultor Jeroni Xanxú, actiu entre 1537 i 1575. Pintat i daurat anys més tard, el 1573, per Antoni Paitaví, pintor de Tolosa establert a Perpinyà, i Miquel Verdaguer. A l'exterior del portal est de la catedral, compartint espai amb l'absis, trobem el Parc del Cadí. Un magnífic espai on gaudir de les immillorables vistes de la catedral. Just a l'altre costat gaudirem de la Serra del Cadí, una altra de les icones de la Seu d'Urgell.